set d'Islàndia, la selecció que prepara també un polonès, Bogdan Kowalczyk. Això pot dir, Quico, també pot ser un avantatge que tingui Islàndia, que el seu preparador sigui polonès, quan ara hem vist el gol, el primer de Polònia marcat per Luzinski, el golejador. Sí, els islandesos sempre s'han caracteritzat perquè acostumen a tindre entrenadors de l'est, en aquest cas és un polonès, abans també havien tingut